Avui anirem al Pic de Certescan. Sortirem del camí que va a la Pleta Palomera i pujarem per la Conca de Gueroso, passarem per la Pleta de Gueroso, als estanys de Gueroso, anirem al Coll de Certescans, al Pic de Certescan, passarem per l'estany de Certescan i llavors baixarem pel camí de Llurri fins a la presa de Montalto. Hem pujat amb el cotxe des de Tavascan per el camí que va a la Pleta del Prat i llavors hem agafat el desviu cap a la Pleta Palomera i en el desviu cap a Noarre hem deixat el cotxe i hem començat a caminar amunt per la Coma de Gueroso. Doncs vinga, cap dalt. Passem pel petit poble de Noarre, abans abandonat i que ara ja es veu com moltes de les cases les estan rehabilitant. I ja enfilem pel petit senderó que ens portarà cap a la Pleta de Gueroso. Anem seguint les marques de GR que ens conduiran tot el dia. Anem pujant per uns boscos plens de flors, els boscos estan magnífics i ja comencem a veure el que serà la nota del dia, l'aigua. L'aigua en totes les seves formes, en tots els seus estats, en tots els seus colors. Per fer aquesta excursió necessitarem 2 cotxes, doncs pugem per la vall, per la Conca de Gueroso i baixarem per Montalto. El dia és magnífic i anem pujant per un camí molt fresat i fàcil. Anem pujant contemplant aquests petits salts d'aigua, però magnífics, és a dir, l'aigua baixa amb força. Baixa amb força per aquestes cascades i ja som a la Pleta de Gueroso. I com podeu comprovar, la bellesa d'aquests llocs és evident. I ara aigües tranquil·les i plàcides en aquesta Pleta de Gueroso, als peus del Piquet Gueroso. A partir d'aquí també portarem unes marques verdes que no sé exactament fins on van. I ara aigües blanques i braves que baixen de la Pleta Vella. I ara aigües verdes al petit estany de la Pleta Vella. I aquí la Montse, com Jesucrist, intentarà passar per sobre de les aigües. Som als estanys de Gueroso i allà al fons treu el cap a l'avancim ja del Certescan. Aigües blaves a l'estany blau de Gueroso, amb els Certescans allà al fons. I a partir d'aquí, aigües sòlides. Comencem a trobar les primeres congestes de neu i que ens duran gairebé fins a dalt al coll de Certescan. Anem sortejant com podem les petites congestes. Allà dalt tenim el Pic de Certescan. Anem avançant cap al coll de Certescan i allà deixem l'Agulla i el Pic de Gueroso. La Montse i el Xavier ja són al coll de Certescans i allà al fons tenim el Pic dels Estanys. I aquí girem en direcció nord, seguint el llom cap al Pic de Certescan. En Xavier puja seguint la carena, passant justament per davant del Sotlló, en aquest moment, ara per la Pica d'Estats i ara pel Verdaguer. I allà baix els tenim tots, el grup de la Pica d'Estats. I mirant en direcció oest, tot el grup de la Maladeta. No, que és la nit, que no el veus.
I un bon tram de tartera ens portarà a l'únic punt una mica delicat. Són aquestes lloses que hem de travessar, però la pedra és seca i neta i el calçat s'hi agafa sense cap dificultat. Sí, home, sí. Passem pel primer avancim i ara només haurem de pujar al llom fins a dalt, al cim de Certescan. Allà tenim a l'estany de Certescan. Una petita grimpadeta i ja serem a dalt del pic de Certescan. Tu? Vinga, Xavier, un últim esforç i ja serem dalt. Gairebé ja portem 1.400 metres de desnivell en poc més de 4 hores. Déu-n'hi-do, noi. Aquí farem un mos que ja toca, foto de cim i cap avall. I des de la carena un altre color, a l'estany blanc de Queroso. Tornem a passar pel flanqueig tonto i allà baix ja tenim el coll de Certescan. I ara aigua en els núvols, en aquests cels tan curiosos mentre baixem cap al coll de Certescan. Tot baixant veiem allà al fons el Mont-roig. I un altre cop al coll podem observar tot el grup de la Pica d'Estats. Els Guins de l'Asa, la Pica d'Estats i el Sotlló, el Pic dels Estanys i el Baborte. La baixada per la cara est del coll de Certescan està molt i molt plena de neu. Així doncs ens posarem els grampons i baixarem contemplant aquest magnífic cel que ens han brindat avui. I goita, aquí som tots. La Montse, el Xavier i el Jaume. Mentre baixem cap a l'estany de Certescan, un grup d'isards ens estan vigilant. I ja a vora de l'estany veiem allà el punxegut pic del cap de l'estany. Unes últimes congestes i ja serem a l'estany de Certescan, el seu refugi, parcialment aixafat per la quantitat de neu que hi havia aquest hivern. Farem una cerveseta i de seguida tirarem avall. Ja portem 6 hores i mitja de temps acumulat, 1 hora més si comptem les parades, i més de 12 quilòmetres ens queda un bon tros. Allà baix veiem la pista que ve de Montalto. Nosaltres, en lloc d'anar per la pista, agafarem el camí de Llurri i tirarem cap a Osor. Home! Perquè clar, se'ls van allargant. Efectivament, 1714-2014, ja fa 300 anys i sembla ahir.
Ja ens acostem a la presa de Montalto. Ha estat una excursió molt maca, uns paisatges magnífics, gairebé 20 quilòmetres, més de 1.400 metres de desnivell i gairebé 9 hores de temps i comptant parades gairebé 10.